Gramontina, que nos aguarda en su seno, bautizado de caballero, en la trova tradicional. Adelante son enteros, músicos por naturaleza, aumentando la grandeza de la historia musical. Todos los grupos soneros que cultivan nuestro ritmo, bien unidos cuidaremos eso que siempre es de aquí, bien unidos cuidaremos eso que siempre es de aquí. Santa Maria del Puerto del Príncipe, anomenada actualment Camagüey, fou una de les viles fundades pels colonitzadors espanyols. En el seu origen es trobava enclavada a la costa nord de la regió, un lloc conegut com a Punta Guincho, on actualment es troba situada la ciutat de Nuevitas. Les adverses condicions geogràfiques i la perillositat d'una invasió des de provocaren que els espanyols es desplaçassin cap al riu Caonao, però la resistència aborigen va causar un nou desplaçament de la vila, aquest cop cap a la confluència dels rius Tínima i Atibonico, on quedà definitivament assentada la vila de Camagüey. L'origen del nom actual de Camagüey possiblement prové de la veu aborigen Camagüebacs, nom d'un cacicat indígena de la zona. A mitjans del segle XVII, Camagüey es convertia en el centre d'una economia ramadera. El 1668 va ser presa i saquejada pels pirates dirigits pel galès Henry John Morgan. Durant el segle IX, l'afany independentista dels criolls de la zona donaren origen a diferents sublevacions. Moltes generacions camagüellanes s'enfrontaren al govern espanyol per adquirir la independència de la nació cubana. El 1868, els camagüellans es llançaren a la lluita. Comença la Guerra d'Independència, un 4 de novembre, a les Clavellines. El 1873, a la plaça San Juan de Dios, els espanyols cremaren el cadàver del major general Ignacio Agramonte i Loynaz, el més gran dels patriotes de la ciutat de Camagüey. La ciutat de Camagüey compta amb una de les majors complexitats urbanístiques del país. Els seus carrers, laberíntics, estrets i tortuosos, tenen origen en la construcció indígena que conservava l'estructura urbana com una arma contra possibles invasors. Les urbanitzacions posteriors mostren ja un esquema en quadrícula. Després de la Revolució Socialista, el 1959, noves urbanitzacions han ampliat el mapa de la ciutat amb barris i edificis alts. Dins aquesta modernització es conserven gran quantitat de palauets colonials. La rehabilitació, la conservació i la protecció d'aquestes joies arquitectòniques és principalment responsabilitat de la Oficina del Historiador de la Ciutat. Una de les actuacions del govern balear a través de la Conselleria de Benestar Social i la Direcció General de Cooperació ha estat la realització de diversos projectes de cooperació directa amb la província de Camagüey. Podem dir que la majoria dels recursos internacionals pel desenvolupament que arriben al país de Cuba estan centralitzats a l'Havana. La majoria d'organismes i institucions públiques treballen a la capital. Els propis dirigents cubans reconeixen que actualment les províncies amb més dificultats són les centreorientals i que s'haurien de descentralitzar les polítiques de cooperació amb el desenvolupament cap a aquestes zones. Així sorgeix la iniciativa de la cooperació directa. Els projectes que desenvolupa la Direcció General de Cooperació del Govern a Camagüey el que fan és encetar una nova línia de cooperació que és la cooperació directa, és a dir, cooperació entre el govern de les Illes Balears i el govern de Camagüey. Fins ara, pràcticament tota la cooperació que es fa a través
d'organitzacions no governamentals i és per això que hem decidit obrir una nova línia que relacioni de manera directa els dos governs. En aquest sentit, varen començar ja en el 2000 una relació per desenvolupar aquesta cooperació en tres eixos diferenciats: l'àmbit de la salut, l'àmbit educatiu i l'àmbit productiu, amb una col·laboració especial de la Universitat de Camagüey coordinada amb la Universitat de les Illes Balears. La província de Camagüey ha estat escollida per les semblances demogràfiques amb les Illes Balears, tant pel nombre d'habitants com pels lligams dels seus habitants a l'illa de Cuba. El bloqueig econòmic i el nivell de desenvolupament en matèria de serveis socials bàsics han estat factors desencadenants per a l'elecció. Les fites a assolir amb aquesta cooperació directa són diverses. Treballar a zones geogràfiques on la societat civil de les illes no està col·laborant, potenciar aquelles accions considerades estratègiques per la política de la Direcció General de Cooperació i on el govern pot aportar els seus coneixements com a institució i alhora enriquir-se d'altres experiències. A partir d'aquestes fites es marquen tres eixos geogràfics on s'inicien els projectes de cooperació: la ciutat de Camagüey, els municipis del sud de la província i els espais naturals de la província a la costa nord. Com a capital de la província, Camagüey és un dels motors fonamentals d'aquesta, amb una població que supera els 300.000 habitants. Camagüey destaca perquè és una ciutat extensa amb el casc antic colonial més ben conservat de tot el país, que en aquests moments es troba en procés de rehabilitació urbanística. També és la ciutat més important dins de les províncies centreorientals de Cuba, el centre de referència amb molts serveis que gaudeixen les províncies veïnes de Ciego de Ávila i Las Tunas. Els habitants dels municipis del sud de la província ens donen un important punt de referència del modus de vida dels cubans i les cubanes que treballen al sector primari i ens exposa les dificultats quotidianes amb les que conviuen. El tercer dels eixos geogràfics que caracteritzen la província de Camagüey són les zones costaneres. El primer referent visual que tenim quan ens parlen del Carib són les platges de sorra blanca i cocoters. Els 125 quilòmetres de platges de Santa Lucía tenen un potencial turístic i un alt valor mediambiental. Dins aquesta zona s'està desenvolupant el turisme i les perspectives de futur l'assenyalen com a centre econòmic de la província. Paral·lelament, la fragilitat d'aquests espais i els valors ecològics que posseeixen determinen que haguem d'actuar protegint aquests espais. La zona de Cayo Sabinal és reserva biològica i té un programa de monitoreig mediambiental que pot ser el contrapunt al creixement turístic. Ara, amb el que serà el desenvolupament dels projectes que es començaran a executar en el 2003, seran prop de 50 petits projectes repartits a tota la geografia de Camagüey, és a dir, en els diferents municipis i en els diferents pobles. I bàsicament el que volem és posar en marxa tot un projecte de desenvolupament integral que tingui en compte, com dic, aquestes tres vessants més tradicionals, però que incorpori a més l'aspecte medioambiental i l'aspecte de desenvolupament turístic, que pensam que des de la nostra comunitat
podem donar també coneixements sobre la nostra pràctica, ja sigui en positiu, sobre els encerts que s'han tingut en matèria de desenvolupament turístic, com és en negatiu sobre aquells temes que pensam que un desenvolupament turístic a la zona de Camagüey hauria d'evitar. La salut és un element bàsic de qualsevol política de desenvolupament, però Cuba adquireix un valor major pel seu caràcter públic i universal. L'Hospital Pediàtric Dr. Eduardo Agramonte Piña dona servei a aproximadament 205.000 infants amb una dotació normal de 450 llits i un servei de 7 especialitats quirúrgiques. La seva cobertura supera la població infantil de Camagüey, ja que és un centre de referència per a províncies veïnes. El projecte de cooperació consisteix en la reparació completa de les 3 sales del bloc de l'àrea quirúrgica. Els serveis dels bancs de sang són fonamentals pel funcionament del sistema sanitari per a qualsevol país. Si milloram l'obtenció, el processament, l'emmagatzemament i el transport de la sang i els seus derivats, milloram l'atenció sanitària de la població. El Banc de Sang Provincial de Camagüey està format per 6 laboratoris i 12 departaments. Compta, a més, amb 5 unitats mòbils que realitzen extraccions a la perifèria de la capital i els municipis. Amb la inversió realitzada l'any 2001 en equips nous per al Banc de Sang de Camagüey, han fet un pas endavant per la millora del sistema sanitari de la província. S'han adquirit i instal·lat equips informàtics, vehicles pel transport dels components sanguinis, equips de climatització, refrigeradors comercials, congeladors, aires acondicionats, caixes isotèrmiques, una centrifugadora refrigerada i desplasmatitzadors, entre altres equips. El Banc de Sang de Camagüey ha estat seleccionat com un dels centres que serà objecte d'una rehabilitació total de l'edifici l'any 2003 per part de les autoritats cubanes. La xarxa de transport cubà es troba en una greu situació i hi ha moltes dificultats pels desplaçaments tant de mitja com de llarga distància. Si pensem que la salut de les persones depèn d'aquest transport, la qüestió adquireix una major gravetat. La població dels municipis de la província de Camagüey sofreix especialment d'aquest problema de transport sanitari. La centralització dels centres hospitalaris a la capital, la falta de transport sanitari, la distància i el mal estat de les carreteres ens defineixen la millora del parc mòbil com una línia prioritària de treball. L'any 2001 es compraren 2 ambulàncies noves del model Citroën Berlingo, amb llitera per a malalts i una ambulància de segona mà per a transport sanitari, i ja s'ha aprovat un programa que dotarà d'ambulàncies a la província. Tant la Direcció General de Cooperació com les autoritats de Camagüey tenen com a prioritat l'atenció a la població amb discapacitats físiques, psíquiques i el sector de la tercera edat, anomenat pels cubans adulto mayor. S'està treballant amb petites subvencions a diferents cases de abuelos, equivalent a un centre de dia i a la residència anomenada El Hogar de Ancianos. L'actuació de cooperació directa comprèn 2 centres per a persones majors, una casa de abuelos al centre del municipi de Sibanicú amb un cost de $3.200 i un hogar de ancianos a Siboney, un petit poblat rural del municipi, una inversió de $7.500.
Igualment, podem destacar el projecte iniciat l'any 2002 amb l'Hogar de Impedidos Físicos de Camagüey, on tenim previst seguir col·laborant. Considerem de gran importància l'acció de suport al sistema d'educació pública de Camagüey. S'ha donat suport a l'impremta escolar que subministra material educatiu per a tota la província, mitjançant l'adquisició de nous equips com la nova duplicadora digital, havent realitzat ja els seus primers treballs d'impressió. També es troba en funcionament l'equipament informàtic que, mitjançant l'interface, permet dissenyar els materials de forma precisa i ràpida des de l'ordinador. S'ha adquirit una fotocopiadora per a aquells treballs que no requereixen un gran nombre de còpies i una guillotina. Paral·lelament es treballa en la rehabilitació de centres educatius, com és l'Institut Charles Morell, a la ciutat de Camagüey, l'Escola Roberto Estevez, al municipi de Vertientes, i l'Escola Primària de Florida. Organitzades en unidades bàsiques de producció cooperativa, Camagüey és la província ramadera més important del país. Aquestes UBPC serveixen carn i llet a les autoritats públiques, que després serà distribuïda entre els hospitals, cases d'adults, escoles i població en general. La primera economía que desarrollaron los españoles en Cuba, en esa época, fue precisamente la ganadería, que és la base actual d'esta província. Les accions previstes que s'estan implementant progressivament són el tancat de 30 quilòmetres de terreny amb reixa, s'han sembrat lleguminoses a 6 cavalleries, una cavalleria equival a 13,42 hectàrees, i el sembrat de canya per alimentar els animals i l'adquisició d'equipaments pels treballadors de la Unitat Bàsica de Producció Cooperativa, com a botes de goma, eines de treball, vestimenta i un equip informàtic pels gestors de la cooperativa. La Universitat de Camagüey és una de les més importants de Cuba i la principal de les províncies centroorientals. Les relacions entre la Universitat de les Illes Balears i la Universitat de Camagüey és un complement important i necessari a la cooperació directa de la Direcció General de Cooperació. Entre les accions realitzades podem destacar el projecte del Departament de Turisme de la Universitat, un programa educatiu de reforma del casc històric de la ciutat de Camagüey, CEDEPA, la reforma del barri de Jurigey i la formació de gestors de països empobrits. La costa nord de Camagüey es caracteritza pel seu important valor ecològic, tot i que es troba en una situació de futura explotació econòmica. El Cayo Sabinal, donde nos encontramos, es un cayo que tiene 335 kilómetros cuadrados y la estación ecológica va a estar enclavada en una zona, en un área protegida de categoría más estricta de manejo, una reserva ecológica de nombre Maternillo Tortuguilla, que tiene una extensión de 65 kilómetros cuadrados, incluida un área marina y el área terrestre. Es una zona de una gran diversidad de ecosistemas, con playas, humedales, vegetación de costa arenosa, matorrales xeromorfos costeros, el bosque de manglar, y esa diversidad de ecosistemas hacen de esta región, de este cayo y de esta reserva ecológica un lugar que tiene paisajes con altos valores escénicos, punto de vista natural, y con unicidad, o sea, tienen valores que son únicos. Aquesta àrea protegida forma part d'un programa de Nacions Unides per a la protecció dels callos de 5 províncies cubanes: Matanzas, Villa Clara,
Santi Espíritus, Ciego de Ávila i Camagüey. L'estació ecològica està dissenyada per produir el mínim impacte sobre el medi ambient. Un sistema de construcció amb peces prefabricades ajudarà a respectar el paisatge i mantenir criteris bioclimàtics d'aprofitament de l'energia. De hecho, uno de los temas que debemos tener en cuenta es cómo se abre la infraestructura, bajo qué condiciones, cómo se hace armónica con el medio ambiente. Y otra cosa importante también es la de las cargas, vamos a decir entre comillas. Es decir, ¿por qué un lugar que puede soportar 3.000 personas nosotros tenemos que hacer que confluyan en él 150.000? Bueno, si son 3.000 tenemos que trabajar para que sean 3.000 y aprovechar ese lugar en toda su potencialidad con estas 3.000 persones. Aquest programa compta amb el suport del Global Environment Fund i del PNUD, que exigeixen una estació de monitoreig pels callos. Les inversions realitzades en projectes de cooperació directa a la província de Camagüey són 539.160 euros l'any 2001, 371.898 euros l'any 2002. La previsió per l'any 2003 és de 400.000 euros.